d'Estudis Catalans, autoritats acadèmiques i universitàries, membres de l'Institut, senyores i senyors, sigueu benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans en aquesta jornada de proclamació i lliurament dels premis de l'Institut. L'Institut d'Estudis Catalans, segurament ho coneixen, és l'Institut de les Ciències i les Humanitats i l'Acadèmia de la Llengua. L'IEC és un centre de recerca en tots els àmbits d'allò que anomenem catalanística i és la primera editorial en català del país i del món, si m'ho permeten. Tot això ens ho explica el vídeo que ara mateix veurem. La Diada de Sant Jordi és una doble festa per l'Institut d'Estudis Catalans. D'una banda, demà celebrarem com cal la festivitat del patró de Catalunya amb llibres i roses. L'Institut disposarà de dues parades amb la producció editorial més recent de les seccions i les filials de l'Institut. L'una a la Rambla i l'altra en aquesta mateixa seu. De fet, ja la poden haver vist ara mateix, ja hi és instal·lada. Demà tindrem també una jornada de portes obertes, de manera que aquesta seu podrà ser visitada lliurement, però també hi haurà visites guiades i qui vulgui podrà gaudir del claustre, del jardí Mercè Rodoreda, de la capella barroca que hi ha a l'altre extrem d'aquesta sala a Prat de la Riba i a més, en una de les sales de la planta baixa s'hi podrà veure el documental sobre l'Institut contínuament i el claustre l'exposició de l'artista alcoià Antoni Miró sobre un episodi poc conegut de la Guerra Civil Espanyola, l'Hospital Sueco-Noruec. Es durà a terme així mateix una lectura col·lectiva en veu alta de Quadern d'Aram de Maria Àngels Anglada en remembrança del centenari del genocidi armeni que l'Institut ha preparat juntament amb la Càtedra de Patrimoni Literari Maria Àngels Anglada de la Universitat de Girona. Lamentablement, el president de l'Institut no podrà explicar als visitants de l'Institut quines activitats duen a terme en la recerca i la difusió de les ciències, les humanitats i la llengua catalana perquè el mateix dia he d'assistir a la reunió de l'ALEA, la All European Academies, que tindrà lloc a Lisboa. Aquesta Federació d'Acadèmies Europees va incorporar l'any passat l'Institut d'Estudis Catalans a l'estol de societats sàvies que en formen part. Vull recordar que l'Institut pertany així mateix a la Unió Acadèmica Internacional, en aquest cas des del 1923. Jo no podré rebre demà els visitants, com els deia, però els vicepresidents de l'Institut i el secretari general ho faran i ho faran molt bé. Els convido a tots vostès a participar en aquesta jornada de portes obertes. L'altra festa de Sant Jordi és la que celebrem avui amb la concessió dels premis de l'Institut, els Premis Sant Jordi, que han arribat a la 84a edició. L'Institut d'Estudis Catalans convoca els seus premis des de fa molts més anys dels que indica aquest nombre, el 84, amb l'objectiu de distingir obres i investigadors en tots els àmbits de la ciència i de la cultura catalanes. Els premis s'atorguen a persones i obres que destaquen per llur vàlua científica o acadèmica i que amb llur activitat i treball contribueixen a assolir la finalitat de l'Institut, que és promoure l'alta investigació científica, principalment la de tots els elements de la cultura catalana, amb la doble finalitat de contribuir a la ciència universal i enfortir les bases de la identitat catalana. Els premis són atorgats pel mateix Institut per cadascuna de les seves 5 seccions, per les dues fundacions de l'Institut i per 15 de les 28 societats filials, que premien principalment estudiants. Endemés, altres institucions participen també en aquest cartell de premis, en especial oferint borses d'estudi per estimular la realització de treballs de recerca en àmbits científics diversos. Vull esmentar especialment la Diputació de Barcelona i la Fundació La Caixa. Cada any, l'Institut i les entitats col·laboradores esmercen una suma apreciable de diners per dotar aquests premis i borses d'estudi, ja que entenem que és una magnífica inversió per a la recerca científica en general i en especial per a la creació i difusió del llenguatge científic en català, perquè, llevat d'alguns casos puntuals, és en la nostra llengua com estan escrits els llibres, els treballs o els projectes de recerca que seran premiats. A l'Institut estem convençuts que el català és una llengua de ciència i de cultura com les altres i ho demostrem cada dia amb els nostres projectes de recerca, les nostres activitats acadèmiques, les nostres publicacions i anualment amb els Premis Sant Jordi. Vull repetir globalment la meva felicitació als premiats de l'edició d'enguany, que són els veritables protagonistes d'aquesta festa de l'Institut d'Estudis Catalans, i també els desitjo que el guardó que han guanyat avui sigui un més d'una llarga carrera d'èxits en les ciències i les humanitats.
Molts dels estudiants i investigadors joves guardonats en edicions anteriors han esdevingut professors universitaris i investigadors de renom, i alguns d'ells han estat i són membres de l'Institut d'Estudis Catalans. Us desitjo, doncs, un futur tan brillant com el d'ells. Vull agrair també l'esforç que les societats filials, les fundacions i les seccions de l'Institut i les entitats col·laboradores han fet en aquesta època de crisi econòmica per tal de mantenir les dotacions dels premis i borses, i faig vots perquè en una propera edició les puguem millorar, així com augmentar el nombre de guardons. Faig extensiu el meu agraïment als membres de les ponències que han triat els millors treballs i les millors propostes entre les rebudes. Així mateix, animo tant els premiats com els que no ho han estat a participar en la propera edició dels premis, les bases dels quals tindran a la seva disposició en acabar l'acte, en aquest llibret que trobaran a la sortida. Ara demanaré al secretari general que faci la lectura dels premiats, els quals demanarem també que s'acostin, i els lliuraré els diplomes corresponents. Endavant, senyor secretari. Gràcies, president. L'Institut d'Estudis Catalans, en sessió plenària tinguda el 23 de març de 2015, acordat a proposta de les diferents ponències concedir els premis i les borses d'estudis següents: Premi Prat de la Riba de l'Institut d'Estudis Catalans a Mariona Los Santos i Sistac, Isabel Ticó i Duran, Xavier Verástegui i Batalla per l'obra Atlas Geològic de Catalunya. Recullen els premis Mariona Los Santos, Xavier Verástegui, en nom d'Isabel Ticó i de Jaume Massó. Premi de Medi Ambient de l'Institut d'Estudis Catalans a la Societat d'Història Natural de les Balears. Recullen el premi en nom de la Societat d'Història Natural de les Balears Maria Agustina Genés i Guillem Xavier Pons, vocals de la societat. Premi Internacional Catalònia de l'Institut d'Estudis Catalans a el senyor Antoni Bonner, investigador nascut a Nova York i resident a Mallorca, traductor i especialista lulià d'una llarga i solvent trajectòria. Aquest premi es concedeix l'any 2015, que ha estat declarat pel govern català any Ramon Llull. Premi d'Història Moderna Joan Reclà a Pau Castell Granados per Orígens i Evolució de la Cacera de Bruixes a Catalunya, segles XV i XVI. Recull el premi Joan Castell Comas. Premi d'Història Literària Manuel Milà i Fontanals a Maria d'Asca Batalla per la representació de la bogeria en la narrativa catalana contemporània. Premi de Ciències Químiques Antoni de Martí i Franquès a Màrius Tarrés Schuller per explorar noves propietats electroquímiques dels metalocarburants, estratègies per la heterofuncionalització i aplicacions en biologia molecular.
Premi de Ciències de l'Enginyeria Rafael Campalans a David Arcos Gutiérrez per Aplicacions Quàntiques, Simulació d'Algorismes Quàntics Generals. Premi de Dialectologia Francesc de Borjamoll a Esteve Valls i a Letxa per Direccionalitat, Ritme, Abast i Naturalesa del Canvi Lingüístic en Curs en Català Nord-Occidental. Premi de Gramàtica Pompeu Fabra a Olga Fullana Noeli per La gramàtica inèdita de Pau Cardellach i Busquets. Premi de Comunicació Social Joan Givanel i Mas a Anna Teixidor Colomer per Josep Puig Pujades, 1883-1949, Cultura, Periodisme i Pensament Polític en el Catalanisme Republicà. Premis de les Fundacions de l'Institut d'Estudis Catalans. Premi Matemàtiques i Societat de la Fundació Ferran Sunyer i Balaguer. A Joan Batllori Àguila per la secció Joc Mental emesa a Barcelona FM de Barcelona Televisió. Premi Fundació Mercè Rodoreda a Matilda Figlerovitz per La memòria en construcció, l'experiència dictatorial franquista i comunista en les literatures catalana, espanyola i polaca. Premis de les societats filials de l'Institut d'Estudis Catalans. Premi Modest Reixac de la Societat Catalana de Sociolingüística a Pere Comelles, Maria Carme Junyent, Mònica Barrieres, Montserrat Cortés Colomer, Eva Monrós i Mònica Fidalgo pel llibre Què hem de fer amb les llengües dels alumnes a l'escola. Recullen els premis els autors, llevat d'Eva Monrós, recentment traspassada. Premi Catalunya de Sociologia de l'Associació Catalana de Sociologia a Jordi Borja i Sebastià per la seva contribució en el camp de la sociologia urbana i territorial des d'una permanent relació dialèctica entre l'anàlisi empírica, la reflexió teòrica i la intervenció social. Ha excusat la seva assistència. Premis de les societats filials per a estudiants. Premi de l'Associació Catalana de Ciències de l'Alimentació, ex aequo, a Natàlia Toro Funes per Valor nutritiu i biofuncional d'un producte mediterrani, la beguda d'ametlla, comparada amb la beguda de soia. Premi de l'Associació Catalana de Ciències de l'Alimentació ex aequo a Andrés Díaz López per consum de productes làctics i risc de diabetis tipus 2 en una població mediterrània d'alt risc cardiovascular, també excusant la seva presència. Premi de la Societat Catalana de Biologia a Bàrbara Samper Martín per
anàlisi de marcadors prenatals de risc en individus exposats a factors ambientals de risc durant el seu desenvolupament. Premi de la Societat Catalana de Química a Daniel Cassú Ponseti per nova ruta sintètica per a l'obtenció de pirazinones N arilades a partir de sals d'aril diazoni. Premi de la Societat Catalana de Tecnologia a Xavier Seguí Julià per desenvolupament d'una metodologia per a la quantificació de les dispersions tòxiques originades en incendis de magatzem i la seva aplicació dins el marc de l'AQR a Catalunya. Premi Eduard Valentí de la Societat Catalana d'Estudis Clàssics a Carlos Ángel Rizos Jiménez per Miquel Dòria, jesuïta, un poeta llatí del segle XVIII. Premi Jordi Porta i Jouet de la Societat Catalana de Física a David Arcos Gutiérrez per Quantum Apps, simulació dels algoritmes de Shock i Grover. Premi Lluís Casasses i Simó de la Societat Catalana de Geografia a Xavier del Clos Alió per boom immobiliari i crisi de l'habitatge en el context d'una ciutat intermèdia, el cas del sistema urbà de Tarragona. Premi Lluís Casasses i Simó de la Societat Catalana de Geografia, menció honorífica, Eduard Montesinos i Ciuró, per agents i estratègies locals en una vella ciutat industrial, el cas de Manresa. Premi Lluís Casas i Simó de la Societat Catalana de Geografia, menció honorífica, a Kelly Milena Quiroz Sierra per valoració de la qualitat visual del paisatge a la península de Pària, estat de Sucre, Venezuela. Premis amb altres institucions, Premi Jaume Camp de Sociolingüística, IEC Òmnium del Vallès Oriental, Eugeni Casanova i Solanes per identificació i localització de les poblacions de gitanos catalans a França, llengua, cultura i itineraris migratoris. Ajuts i borses d'estudi. Ajuts Fundació Mercè Rodoreda, a Laura Boló Martínez per mecanismes narratius en la construcció de la interioritat dels personatges en la novel·lística rodoreriana. Ajuts Fundació Mercè Rodoreda, a Noemí Llamas Gómez per Mercè Rodoreda's Exile in France, Chekhov, Mansfield and the Early Short Stories. Recull el premi Maria Lluïsa Gómez Valiente. Borsa d'estudi Ramon Delós Moner, a Noemí Barrera Gómez per la circulació del saber durant la baixa edat mitjana, un estudi bibliogràfic comparatiu sobre la recepció i la producció d'obres enciclopèdiques als territoris catalans entre els segles XII i XV. Borses d'estudi Eusko Ikaskuntza, Institut d'Estudis Catalans, a Marc Colomer Planés per Diccionari Català-Basc, Euskara, Catalana, Itzkekia, segona part.
Borses d'Estudi de la Generalitat de Catalunya. A Colonel Peter Rodenbusch d'Alemanya per Estudi del maneig de conflictes i les diverses aparences de violència a Catalunya entre els segles XI i XII des del punt de vista de les fonts bibliogràfiques de la historiografia catalana per tal d'enllaçar-lo amb un doctorat que analitzi els conflictes a partir de la consulta directa de les fonts històriques. Borsa d'Estudi Generalitat de Catalunya a Antonio Ruiz Caballero de Mèxic per edició crítica i publicació del Memorial dels Infants a l'Hospital de la Santa Creu de Barcelona. Recull el premi Joan Maria Jaime. Borses d'Estudi de la Generalitat de Catalunya a Natasha Tanna del Regne Unit per la genealogia literària i la identitat catalana en la narrativa de Maria Mercè Marçal. Borsa d'Estudi Generalitat de Catalunya a Càtia Barjo d'Hongria per estudi sobre Jaume Cabré. No ha pogut desplaçar-se a recollir-la. Borsa d'Estudi dels Països Catalans i Illes Balears a Laia Ramis Escanelles per estudi lingüístic d'un aplec d'interrogatoris criminals fets a Sóller durant el segle XV. Borsa d'Estudi Països Catalans, País Valencià, a Núria Tellez i Rodero per tractament arxivístic integral del fons documental de l'estudi de la Masia Catalana. Borsa d'Estudi Països Catalans, País Valencià, Elies Buscà Monsó per la discriminació lingüística als Països Catalans, una anàlisi del discurs. Borsa d'Estudi Països Catalans, a Franja de Ponent, Andorra i Alguer, a Marta Palacín Mejías per la parla de la Vall de Barrabés com a font històrica oral, una proposta de registre. Borsa Ferran Sunyer i Balaguer a Carlos Domínguez Salazar per Endpoint Estimates via Extrapolation Theory. Recull el premi Javier Domingo La Pedra. Borsa Ferran Sunyer i Balaguer a Adina Alexandra Iftimi per nous mètodes de detecció de clústers de malalties. Borsa Ferran Sunyer i Balaguer a Chinarong Kesamun per Volatility Forecasting with Latent Information and Exogenous Variable. Borsa Ferran Sunyer i Balaguer a Paiman Mosafa per Cell Center Model for Multicellular Systems. Borsa Ferran Sunyer i Balaguer a David Rojas Pérez per Center Focus Problem and the Period Function. Borsa de Ferran Sunyer i Balaguer a Adrià Simón López per mètodes geomètrics dels sistemes dinàmics aplicats a equacions en derivades parcials d'evolució.
Borsa Ferran Sunyer i Balaguer a Marina Beguer per a Study of Cortical Network Models with Realistic Connectivity. Bé, premis i borses que no s'han adjudicat o han restat deserts. El Premi IEC d'Ecologia Ramon Margalef, el Premi IEC de Zoologia Artur Bofill i Poc, el Premi IEC de Pedagogia Alexandre Galí, un Premi Ferran Sunyer i Balaguer, Premi Catalunya d'Urbanisme Manuel de Solà Morales, Premi Catalunya Territori Enric Lluc, Concurs de Joves Sociòlegs, Premi de la Institució Catalana d'Estudis Agraris, Premi dels Amics de l'Art Romànic, Premi Evarista Galois de la Societat Catalana de Matemàtiques i Borsa d'Estudis Abelard Fàbrega i una Borsa d'Estudi Països Catalans en relació amb l'àmbit de la Catalunya del Nord. President, això és tot. Moltes gràcies, secretari. És costum que un dels premiats intervingui en nom de tots i ens dirigeixi unes paraules. Enguany hem modificat lleugerament aquesta tradició i sentirem un investigador jove i un de consolidat. Demanaré primer al senyor Cornel Peter Rodenbusch, guanyador d'una borsa d'estudis en la Generalitat de Catalunya, que vingui al faristol. Endavant. Hola. Bona tarda i moltes gràcies per l'oportunitat que m'he ofert de poder parlar en aquest acte que se celebra avui. Vigília d'una dia tan assenyalada com és la diada de Sant Jordi. Sant Jordi. Jo soc d'Alemanya i al meu país les condicions de treball d'un acadèmic tampoc són fantàstiques, malgrat que l'economia prosperi. Ara, després d'un temps vivint aquí, començo a entendre el sacrifici de molts investigadors catalans. Quan em van proposar que parlés en nom dels premiats, vaig pensar com és important que existeixin llocs consolidats com l'Institut d'Estudis Catalans, que fomenten la investigació en català en diversos àmbits. Entre els premiats n'hi ha que ja han fet una feina ben feta i per això se'ls reconeix. I d'altres, com és en el meu cas, amb la borsa d'estudi, que encara l'hem de fer. Actualment, la vida laboral a Catalunya és dura. Segurament molta gent, probablement també alguns dels premiats, ha acabat els seus treballs en circumstàncies difícils, però tot i així mantenint el rigor científic. En realitat, un premi representa llavors dues coses: una oportunitat i una responsabilitat. Durant els meus estudis d'història de l'edat mitjana a la Universitat de Tübingen vaig tenir l'oportunitat de triar el català com a llengua estrangera dins el pla d'estudis. I ara, mirant enrere, estic molt content d'haver triat el català i no una altra llengua. El meu projecte tracta de la revisió d'un fenomen universal humà, la violència. En la discussió sobre l'anomenat canvi feudal o feudalització de les diverses regions d'Europa al voltant de l'any 1000, Catalunya juga una peça clau, no només com a regió de frontera, sinó també gràcies a la riquesa de les fonts preservades. Aquest any fa 40 anys que es va publicar una tesi d'estat de Pierre Bonacieux que va tenir un fort impacte a la historiografia catalana i va marcar fortament les direccions de recerca per tota una generació d'investigadors. Un dels arguments centrals d'aquest autor és un model de canvi en fases, per dir-ho en una manera simplificada, d'una primera fase d'ordre, és a dir, violència dins un marc legal, prefeudal, a una segona fase de desordre i crisi que es manifesta en conflictes violents i una altra fase d'ordre ara dins el marc feudal. Malgrat que en els últims anys aquest tesi ha rebut una revisió profunda de diversos nivells, encara no s'ha fet una anàlisi moderna sobre el rol de la violència i el maneig de conflictes. Thomas Bisson, expert en la Catalunya del segle XII, ve un canvi d'un règim feudal arbitrari cap a un règim feudal més burocràtic i així continua projectant la tesi de Bonacieux fins al segle XII.
Malgrat una discussió a la revista Past and Present durant els anys 90, en la qual Vincent defensava la seva posició d'una revolució feudal, encara no conec cap estudi que tracti sobre l'ús de la violència com a eina de conflicte i que englogui les crítiques formulades. El maneig de conflicte s'ha de veure com un procés no estàtic que normalment inclou més de dues bandes, en la qual tothom que en forma part pot tenir un rol. La tendència, diguem-ne, moderna, ens fa pensar en cada acte de violència com un fracàs del sistema públic, en lloc de veure aquests processos com a part d'una negociació per arribar a una resolució del conflicte. El món feudal, amb la seva dinàmica interna, gairebé sempre exigeix conflictes. En lloc de veure una evolució cap a una estructura estatal més semblant en la de les èpoques posteriors, on preconitza una anàlisi més antropològica, la qual tindria en compte estudis més recents sobre el maneig de conflictes. El treball final de la meva carrera, amb el títol d'Immutació feudal in der catalanischen Historiografie, Adaption, Verbreitung und Wirkung als Paradigmas, és un estudi sobre l'impacte del treball de Ponacier des d'un punt de vista estranger. I amb aquesta base, el projecte que em proposo fer és un estudi pulcre sobre el rol que la historiografia catalana fins avui dia ha donat a la violència entre el segle XI i XII. Aquest projecte servirà per enllaçar amb un possible doctorat tutelat per la Universitat de Barcelona i la Eberhard Karls Universität Tübingen, que vol anar més enllà de la revisió d'una part de la tesi de Bonacieux i contribuir a l'estudi de les mentalitats de Catalunya medieval i del rol de la violència al segle XI. Ara només em queda doncs, agrair altra vegada el premi i felicitar els altres premiats i premiades i us desitjo tot un bon Sant Jordi demà. Moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies. Demanaré ara a la doctora Lola Badia, que parlarà en nom del senyor Antoni Bonner, guanyador del Premi Nacional de Catalunya, que vingui al faristol. Senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, senyor president de la Xarxa Vives i rector de la Universitat Oberta de Catalunya, senyors vicepresidents i secretari general de l'Institut d'Estudis Catalans, senyores i senyors. Ara fa exactament 20 anys, el 1995, vaig tenir l'honor de pronunciar el discurs d'oferiment del doctorat honoris causa per la Universitat de Barcelona a Antoni Bonner, glossant els mèrits acadèmics que el feien mereixedor d'un guardó de tanta rellevància. Avui, per contra, se m'atorga el paper de portaveu seu en l'acte de concessió d'un nou reconeixement institucional, aquest cop des d'una instància igualment acadèmica, per bé que matisada de significació política, el Premi Catalunya de l'Institut d'Estudis Catalans. Revisant a distància de 20 anys el que els estudis lulians deuen a Antoni Bonner, hom queda esbalaït de comprovar que en aquella data érem tot just a les beceroles del desplegament de les activitats d'estudi i de divulgació de l'obra de Ramon Llull dutes a terme pel nostre guardonat. El 1995 es podia parlar de la revolució interpretativa del llegat lulià que representava l'antologia en dos volums de l'obra de Llull que Bonner havia elaborat per a les premses de la Princeton University el 1985. El Selected Works of Ramon Llull, SW en les abreviatures, que 4 anys més tard apareixien en català gràcies a l'esforç de la malaguanyada editorial Moll de Palma, els 2 toms de les obres selectes de Ramon Llull, les nostres OS. Hi ha un abans i un després del pas de Bonner per l'alta divulgació de l'obra del Beat. Per començar, l'autor de qui celebrarem aviat el 700è centenari de la mort ha passat a dir-se mundialment Ramon Llull, i no qualsevol altra variant no catalana del seu nom, Lullus, Lullio, Lilla, Lilla, Lulla, etc. Aquesta restitució és indicativa de l'ús modèlic que Antoni Bonner ha fet sempre de la llengua catalana d'ençà que resideix a Mallorca. Simplement l'ha emprada, amb tota naturalitat i sense fer escarafalls, com a vehicle de comunicació a nivell tan privat com públic. La recuperació global de la doble palatal lateral, però, és tan sols un símbol anecdòtic comparat amb els beneficis de posar a disposició del públic, en anglès, una tria molt intel·ligent i ben encaminada de les millors obres de Llull,
que permeten de comprendre el paper central que tenen en el seu dilatat opus les successives formulacions de l'art. I parlant de dilatat opus, em cal fer evident de seguida que Antoni Bonner ha estat el cervell ordenador que ha fet possible l'eina de consulta més completa que existeix d'un escriptor i pensador medieval, la Llull DB, o base de dades Ramon Llull, concebuda, estructurada i tutelada pel nostre guardonat des dels llunyans temps del sistema operatiu DOS fins ara mateix. La Llull DB és oberta a la consulta lliure a la xarxa a partir del 2002 i conté tota la informació biobibliogràfica abastable sobre Ramon Llull i el lul·lisme, amb enllaços de la reproducció de centenars de manuscrits llatins i romànics i amb un nombre creixent d'objectes bibliogràfics. La centralitat de l'art en l'obra de Llull ha esdevingut una noció d'ús general que ha desactivat la notjosa dicotomia, ja denunciada en el seu moment per Jordi Rubió i Balaguer, entre un Llull poeta i místic inspirat i genial i un Llull pensador i teòleg esquerp i eixutíssim. Gràcies a un altre llibre magnífic d'Antoni Bonner, Les arts de Ramon han deixat de ser la Huge Unclimbed Mountain de què parlava Francis Yates als anys 50 del segle passat. Bonner ha fet el cim de l'art i n'ha baixat amb un manual d'ús. El podem llegir tant en versió anglesa com catalana. The Art and Logic of Ramon Llull, a User's Guide, del 2007, i L'art i la lògica, de Ramon Llull, manual d'ús, del 2012. Entremig, Bonner ha estat l'ànima de les Neorl, la nova edició de les obres originals de Ramon Llull en català, finançada pel patronat Ramon Llull, de la revista Estudia Lul·liana i de la Mallorquensis Escola Lul·lística de Palma. I ara mateix està reconsiderant tot el que se sap sobre l'ús de materials gràfics en l'obra de Llull amb una finalitat heurística i prepara una bateria d'articles sobre un aspecte de l'estructuració interna de l'obra de Llull que està resultant del tot innovador. Dono les gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per l'atorgament del Guardó Catalònia al meu amic i mentor Antoni Bonner, pel reconeixement de la magnitud i la bondat de la seva obra i per l'estímul que representa en les tasques en curs de l'estudiós octogenari més actiu i creatiu que s'hagi vist mai d'ençà que Ramon Llull va deixar aquest món fa 700 anys. Moltes gràcies. Avui ens acompanya en aquesta mesa el senyor Josep Anton Planell, que és rector de la Universitat Oberta de Catalunya i des d'aquest dilluns president de la xarxa Vives d'Universitats. La UOC va tenir com a primer rector Gabriel Ferreter, que és membre de l'Institut, i alguns dels seus professors són així mateix membres de l'Institut d'Estudis Catalans, que té signats convenis de col·laboració amb la xarxa Vives d'Universitats, que acaba de celebrar els seus primers 20 anys, i amb la UOC també. I el rector Planell és patró de la Fundació Universitat Catalana d'Estiu, que jo mateix presideixo, i el president de l'Institut d'Estudis Catalans és un dels patrons de la Fundació per la Universitat Oberta de Catalunya. Tot això no és en absolut una manifestació d'endogàmia, sinó una clara mostra que tots aquests ens i institucions que he anomenat tenim objectius comuns. La recerca en tots els àmbits de les ciències i les humanitats, l'ensenyament superior, la difusió dels resultats de la recerca en allò que encertadament els anglosaxons anomenen comprensió pública de la ciència, i per assolir aquests objectius emprem de manera majoritària la nostra llengua comuna, el català. Hi ha, doncs, un bon grapat de motius per haver-lo convidat avui a compartir aquesta diada gran de l'Institut. Abans de donar-li immediatament la paraula, voldria agrair la presència de tots vostès aquí i recordar-los que en acabar l'acte tenen a disposició el cartell proper d'enguany de premis i són convidats a una copa de cava al claustre de l'Institut. Rector Planell, és la paraula. Senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, senyors vicepresidents i secretari general, presidents de les societats filials, premiats, senyores i senyors, avui sóc aquí amb el barret de president de la xarxa Vives d'Universitats, però també hi podria ser aquí com a rector de la UOC o com a científic català o com un simple ciutadà, perquè per tots aquests diferents planells
L'IEC és la referència institucional, acadèmica, científica i de país. Una voluntat referencial que, en l'àmbit universitari, ha personificat la xarxa Vives d'Universitats. Després de 20 anys de trajectòria, el mateix aniversari que curiosament celebrem a la UOC, avui aquesta institució s'ha consolidat com a punt de trobada de la docència, la recerca i la transferència de coneixement de 21 universitats de 4 estats diferents. Òbviament, la complicitat va més enllà d'un compromís compartit per l'excel·lència i es vesteix sobre una geografia concreta i compartida d'història, llengua i cultura. La frase enginyosa, atribuïda segons la font a George Bernard Shaw o a Oscar Wilde, assegurava que els Estats Units i Anglaterra eren dos països separats per una mateixa llengua. Podria aplicar-se en part al nostre cas, perquè amb tot i malgrat les interferències polítiques, avui la xarxa Vives constitueix l'única plataforma que aplega administracions públiques i privades de tots els territoris de parla catalana. Una xarxa que al mateix temps és oberta al món, gràcies a més d'un centenar d'aliances amb institucions, com el mateix Institut d'Estudis Catalans, administracions i entitats privades nacionals i internacionals. I és que això no és un club dedicat a la contemplació, sinó una xarxa universitària. És a dir, som acadèmia, docència, recerca, cultura i ciència. Posem-hi dades. 12 dels nostres membres disposen de parcs científico-tecnològics i apleguem més del 50% de les patents universitàries en explotació i més del 35% de la producció científica. Evidentment, no n'hi ha prou, perquè allò que realment compta no és el passat ni el present, sinó allò que volem assolir en el futur. Per això, des de la xarxa Vives, ens hem conjurat per optimar recursos, tot millorant la competitivitat i l'ocupabilitat. Tenim l'experiència necessària, disposem d'eines suficients i, sobretot, comptem amb una comunitat de 500.000 persones entre professorat, estudiants i professionals de la gestió. També som conscients que no estem sols. Aquesta no és una tasca per a llops solitaris. Creiem fermament en la xarxa i la col·laboració. Per això, actes com el d'avui constitueixen exemples de suma, d'enriquiment, de treball en la bona direcció. Perquè premiem l'esforç, la recerca, les ganes, el treball, la creativitat i l'esperit. Esperem molt dels guanyadors i guanyadores d'avui, però som conscients que ens pertoca a nosaltres, i quan dic nosaltres estic pensant en la xarxa Vives, però també en la societat en general, per tal de crear l'entorn adequat perquè aquesta futura feina arreli, floreixi i fructifiqui. Les roses que demà acompanyaran els llibres a la Diada de Sant Jordi han necessitat dura feina i bona terra. Estic convençut que les bones idees premiades avui seran la llavor de la recerca de demà. Nosaltres, la xarxa Vives, serem allà per fer-los costat i construir plegats el nostre futur. Moltes gràcies i bona Diada de Sant Jordi.